El Partit Popular assegura que les retallades i la mala gestió del govern deixen sense recursos els centres de salut. Segons els populars, ara mateix hi ha un metge per cada 1.761 usuaris d'atenció primària. Són 400 pacients més que la mitjana espanyola. Conseqüències d'això: que en los centros de salud no tengamos un pediatra, no tengamos un médico. Se tengan que desplazar los usuarios de un municipio a otro. Otra de las consecuencias es que tenemos totalmente saturadas desde hace dos semanas las urgencias de Son Espaces y de Son Yacher. Por tanto, aparte de la contratación de más personal, es necesario reorganizar y equilibrar la atención primaria.